I anem a continuar amb l'audició de la Unió Temporal de Músics de València. Se reincorpora de nou el director titular Rafael Lasso Gómez Zurdo i també s'incorpora a l'orquestra el fiscorno solista de la Banda Municipal de València, Jaume Prats. Van a interpretar a continuació el bolero Per a Lluís. És una composició de Azael Tormo Muñoz.